Molt bé, bon dia a tothom. Anem a començar aquesta sessió extraordinària i el primer seria excusar la presència del senyor Pere Vila, del senyor Albert Pinyeira, del senyor Jaume Dolçat, del senyor Joan Fàbrega, del senyor Bagot i de la senyora Saladic. I el primer punt seria el pronunciament sobre l'urgència de la convocatòria. Donat que en el Diari Oficial de la Generalitat va sortir publicat el nomenament del senyor Pere Vila com a delegat del govern, va ser no el dijous, sinó el divendres 20, en comptes del dijous, per tant la convocatòria havia de ser per urgència i s'ha de votar aquesta urgència. Estan d'acord amb l'urgència de la convocatòria? Sí, senyor secretari, per unanimitat. I el segon punt, que és una presa de coneixement de la renúncia del senyor Pere Vila i Folcarà al càrrec de president d'aquesta corporació i de diputat provincial. Senyor secretari. Pere Vila i Folcarà, president i diputat pel grup del PDeCAT a la Diputació de Girona, manifesto que he estat nomenat delegat territorial del Govern de la Generalitat de Catalunya a Girona. Aquesta nova responsabilitat que vull assumir amb plena dedicació fa que sol·liciti la renúncia al càrrec de president i diputat de la Diputació de Girona i que demani al ple de la corporació que prengui coneixement de la meva renúncia en la propera sessió. Així mateix, a efectes laborals, sol·licito la meva baixa en la cotització a la Seguretat Social amb càrrec a la Diputació de Girona amb efectes del dia 20 de juliol de 2018. Girona, 20 de juliol de 2018. Bé, no és de votació, és de presa, sí, un segon, és de presa de raó. Tothom que havia de dir la seva la va dir al ple de dimarts passat, però si hi ha alguna consideració en aquesta sessió plenària, els donaria la paraula al senyor Salellas. No, breument, només per dir que nosaltres doncs, ens ha sabut greu que el president, expresident de la Diputació, ja el senyor Pere Vila, fes una valoració de mandat i política, que és allò que nosaltres vam intentar fer dimarts passat amb ell, però ell va preferir fer un comiat més a títol personal, doncs que l'ha acabat fent a la seu del patronat, a la seu de la Cambra de Comerç. En un espai, evidentment, és totalment una decisió legítima, però ens ha sabut greu que aquesta, diguéssim, aquest final de mandat polític, de valoració política dels seus 3 anys com a president de la Diputació, s'hagi fet en un espai privat, lligat a uns interessos molt concrets, que és els interessos empresarials, i en cap cas no l'haguem pogut fer en un debat polític i públic en aquesta casa. Dit això, esperem que al final del mandat del proper president de la Diputació pugui ser amb un debat públic i obert en aquesta sala i no en una seu privada d'una organització empresarial. Gràcies. Bé, alguna paraula més? Bé, jo desconec el, perquè no hi era en la Cambra de Comerç el que va fer el senyor Vila. Jo crec que el president Vila sí que va fer, com vostè deia, doncs una despedida de caire general en la sessió plenària passada, i en tot cas el que ell escollí o no li compete aquesta presidència i, accidental en aquest moment, doncs, i per tant doncs queda dit el que vostè, o queda registrat en acte el que vostè acaba de pronunciar. Desitjar-li al senyor Vila, si m'ho permeten, tota mena d'encerts i sort en aquesta nova tasca, i també agrair-li doncs, el que el senyor Vila doncs, ha fet en aquests 3 anys de presidència d'aquesta Diputació. D'acord? Doncs aixeca la sessió. Moltes gràcies.